Avi, sisplau. Acció nocturna. Em segueixen almenys 3 persones. Sabien on era el punt de recollida, perquè algú ens ha traït. Tenim indicis que hi ha una filtració a la delegació de la CIA. Si en Peter s'amaga, deu ser per un bon motiu. Hem d'intentar ajudar-lo. Una missió va acabar molt malament. No sé si hem descobert acció nocturna. No em puc fiar de ningú. Però de mi sí, oi? Em vols explicar què passa? Hi ha un talp. Ven informació filtrada al millor postor. I ahir a la nit va vendre prou armes experimentals per arrasar Manhattan. Ves amb compte. Acció nocturna no funciona així. Treballa per mi. Què hi ha que no m'has dit? Ara ets agent nocturn. Les relacions són perilloses. No tenen pistes. Ni proves, ni opcions, no tenen res. Ho faré jo mateix. Dispari o surti del mig.